Us presentem el Laberinto del Cuco, la nova instal·lació de la companyia Itinerània, una instal·lació interactiva de carrer. El laberinto del Cuco es un cómic dibujado sobre las paredes de un laberinto. El público se encuentra una librería montada en el medio de la plaza y con un librero que lo recibe y está muy contento porque por fin ha salido publicado el cómic de la temporada que se llama El laberinto del Cuco. Y el librero los invita a abrir la portada del libro y entrar y leerlo desde el interior. Max ha dibujado una historia que reflexiona sobre el paso del tiempo, donde el cuco que marca las horas se ha perdido y el tiempo se ha parado. Entonces el público es invitado a acompañar a la urraca, que es la protagonista, en su búsqueda del cuco. La trama se va bifurcando y hay momentos en que el público tiene que decidir hacia qué lugar tomar el camino, porque las historias que pasan en cada una de las bifurcaciones son diferentes y al final pues siempre se acaban encontrando. És un laberint com els altres que hem fet, amb la diferència que aquest no és manipulatiu i ens centrem en aquesta part més visual, més de seguir i acompanyar un personatge dintre una història de còmic. Es una historia sin texto, contada solamente a través de los dibujos. És una instal·lació pensada per tot tipus de públic, des dels més petits fins als més grans. De fet, el que ens interessa és aquesta interacció no només amb el material, no només amb el laberint i la història, sinó aquesta interacció que tenen entre les diferents persones que participen en aquest nostre repte. Des de fora, la gent que no està participant té l'oportunitat de veure les entranyes d'aquesta història. Pots veure la gent com està participant per dintre llegint-la. Necessitem només un espai lliure, diàfan, interior o exterior. No s'ha de clavar res a terra, no necessitem aigua, no necessitem corrent, no hi ha cap problema si plou, si fa sol, si neva. El público interactúa con la obra solamente con su toma de decisiones. Hay algún desafío donde tienes que pisar algún pedal. Aquesta és la nostra cinquena instal·lació i la cinquena producció 100% financiada per la companyia.